Les obres per posar en valor els jardins de la Puda de Sant Joan de les Abadeses encara en la recta final. No ha estat fàcil arribar fins a aquest punt. L'actuació s'ha endarrerit molt per la pluja caiguda durant l'estiu i la tardor. Però bé, ja es pot veure pràcticament, ara sí que estem amb molts detalls, quan la pista, estem acabant de fer alguns dels camins que ens falten, els accessos, algunes baranes. De fet, sí que és veritat que algunes d'aquestes coses, com tota aquesta part de baranes, que són elements de seguretat, s'estan fent a taller i, per tant, tampoc encara no hi són, però a l'hora d'instal·lar-les és relativament fàcil, igual que les portes. També s'està acabant d'habilitar la baixada de la Puda, un element imprescindible per millorar l'accessibilitat a tots els públics als jardins. A més, s'han de tenir en compte els inconvenients causats pel pas al temporal Leslie, que ha malmès altres parts del projecte. Els ajuts per fer front als danys encara s'esperen. També val a dir que els aiguats de l'octubre ens van jugar molta una mala passada, sobretot a la zona de l'Horta, se'ns en va endur la passera, ens ha destrossat molt el camí, que també donava accés als jardins des del poble, i que tot això també a dia d'avui estem una mica a l'espera de rebre el finançament per poder actuar, per poder millorar tot això. La intervenció als jardins de la Puda està previst que s'enllesteixi d'aquí a 2 o 3 mesos. Es compta amb un pressupost de 200.000 euros, subvencions en gran part, per fons europeus.